vas continuar follant amb qui em venia de gust, quan em venia de gust, i fent servir la nostra casa com camp base. Camp base? Sí, sí. Doncs això, Jimmy, que jo t'havia de veure per deixar algunes coses clares abans que... Ja ho tenim aquí. El que tenim aquí? Ja ho saps? No, no ho sé. La cosa en si, la cosa rara del que et parlava abans. Una cosa rara. Fa pena. Tan lluny de la màgia que hi havia, no? És tan diferent de com era quan eres de Clar, perquè tot s'ha comercialitzat ara. Sí, És que és un circ publicitari. Sí, És una vergonya. I una farsa també, les dues coses. Ja sé que tens una cita i tot, però vols veure'm després a l'hotel? I love you.